Us ho van dir, això? Bueno, és que no, tampoc deia... Sí que estaven oberts a que programéssim activitats. Potser sí que ens va dir que estaven també ara treballant molt en projectes educatius. El Festival Neu ho haurem de continuar gestionant a través del grup. Una empresa que realment funciona d'aquesta manera, intentant lluitar contra... Hi ha una gran... A mi m'agradava quan es parlava que una persona de 70 anys pot estar en relació amb un nen de 14 mirant una cosa que pot interpel·lar els dos, no? Això és molt bonic. Vale, doncs han arribat tots? Sí, i som la resta. 9, no? Sí. Antenes som un equip d'una trentena de joves treballant per tirar endavant la primera edició del nostre festival. Hi ha un aprenentatge, veure com s'organitza, com es pot programar, estar en contacte amb els professionals del sector, però també per la ciutat de Girona. La participació del jovent se fa tenir una programació cultural que té en compte tothom i que per tant s'enriqueix. Una programació que aposta per una cultura accessible, raó per la qual totes les activitats que hem programat són gratuïtes. El tret de sortida del Festival Antenes serà el 7 de juliol amb una proposta que hem anomenat Longitud Dona. Ens hem d'ajudar perquè ens han trencat a zero. Tracte de persones? Jo també us l'envio. No entenc. I... del càlcul de les coses que s'han de fer perquè l'antena funcioni. Aquest era el primer pas. Per tant, gràcies per avançar la feina. Però hem de continuar amb aquesta llista, d'acord? Per tant, vaig Mujer del Carnicero, que és una companyia de dansa contemporània local, i hi ha 3 accions. La primera la farem a l'edifici del Modern, aquí al costat, que farem un taller intergeneracional de conversa i dansa. jo hi vaig dir, Júlia, pots explicar alguna anècdota abans de continuar? Després farem una projecció al Museu del Cinema anomenat La Saviesa dels anys viscuts i per acabar tindrem un espectacle de dansa just davant a la plaça Santa Susana. Que és una col·laboració amb el Festival Tempo, l'Associació Cultural La Volta i el Mostra de l'Estació Espai Jove, que es durà a terme dintre de les instal·lacions del Tempo, al passeig arqueològic, i intenta ser una mostra de la barreja de llenguatges i expressions artístiques que podem trobar aquí a la vora. A més, al llarg de tota la jornada podrem gaudir de 3 accions performàtiques creades
teatrals i organitzades per la Mia Bade Filaniana. Un espectacle anomenat Carn d'Olla. I per acabar la jornada tindrem un micro obert. Benvinguts i gràcies a les antenes per tenir-nos aquí. El meu cervell és carn d'olla. Només necessita una mica d'acció, enredar-se en els tentacles d'onades que amaguen taurons. Només necessita una mica d'humor. A l'infern porto el dimoni sense mirar enrere i ara... estic cansada. Ara estic cansada. Entrega tots els objectius que havia decidit que em definien per deixar pas a tot el que veritablement sóc. Jo. Perquè quan torni la tempesta i sé del cert que tornarà, ens portarà de nous els llamps i els trons esputs d'escuma immarejada i cominyots. Una cinta de pintor delimita l'escenari. Els ritmes farà el recorregut de la plaça del Pallol fins a la plaça de les Muralles per introduir-nos al nostre festival. Gràcies per acompanyar-nos. Soc l'Helena, directora del Teatre Municipal. Esperem que heu gaudit de l'espectacle Proxenoia Final de Circ Pistolet. Concert gratuït a les 8:30 als Jardins de la Muralla, a la Pínfila Nova. Que le ponga la de Lumife, ya quiero. Es que per mi van a matar. Pues un beso a las tesorerías. Moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. Sou els millors. És que tu no puc dir adéu.